no, yo no cambiaría ya nada. Creo que lo que se ha hecho ya no se puede volver a deshacer. Es decir, antes había huerta, pero donde ya no hay es porque ya no es necesario. Es una pena porque se pierden muchas cosas, pero... Me gusta todo, porque tiene centro comercial, mercado, cine y todo. Se puede comprar de todo. Ells en general viuen prou deslligats de les coses que havia fa molt poc de temps. En certa manera és un barri que tenint com encara viu un nucli clarament identificable com històric, antic i que té com una personalitat, ells el que coneixen sobretot és com lo impersonal del barri, que és edificis tancats en ells mateixos, que tenen els espais comuns tancats per als de fora. És com que és un contrast de lo que pot donar el barri i lo que ells tenen en el barri, que és com molt interessant intentar trencar aquest contrast que hi ha entre el que el barri és o va ser i el que ells viuen ara. I fins i tot els que han arribat més recentment vagin apreciant les coses del lloc on viuen, és el que té que fer que creen una societat viva i amb possibilitats de reaccionar davant de les coses. El projecte Memorabilis crec que és una bona causa perquè ajuda a recordar, a pensar sobre les nostres tradicions antigues i més concretament les de Campanar, perquè és un poble especial, perquè és dels pocs que està integrat en una gran ciutat i que encara es conserva. Aquest projecte a més, ens ha fet aprendre moltes coses, com un estil de vida molt diferent al que portem ara, una forma de viure totalment diferent, que moltes persones no la coneixien. L'aparició de la convocatòria d'emergents per part de la Universitat de València i que un projecte des que guanyaren fora el de l'equip 351, el projecte Memorabilis, per a nosaltres és molt important perquè és un altre vessant de lo que estem fent a Campanar, és una recerca que tracta de recollir l'opinió de la gent del poble de Campanar, de les seues opinions sobre l'horta, sobre com se viu a Campanar, com se vivia, quines eren les tradicions. En definitiva, una quantitat de variables que els xiquets de l'institut han dut a terme que crec que complementa molt bé tot el que s'està fent. Pues era prácticament un poble que era rodejat d'horta, o sea que normalment en la època aquella, jo naixi en el 42, bueno, pues així en Campanar podien haver pues unes 50 o 60 cases. Així érem aproximadament, calcule, jo què sé, parlant dels anys que jo vaig néixer i que conegué, pues n'hi haurien com a molt 1.000 habitants, possiblement no plegàrem. O sea que per ahí anirà va la cosa. Es importante saber cosas del pasado porque te va refrescando la memoria y va descubriendo cosas que ahora mismo ya no están y pues vas entendiendo más o menos cosas de tu barrio, o sea, cosas la cual ahora mismo están olvidadas y la está rescatando. I no hi havia les finques que està ara, el nou Campanar, tot el bioparc, tot això no n'hi havia res, eren tot camps. Cómo eran las calles antes, cómo estaba situado todo, la verdad es que era bastante diferente y no se cuesta imaginar. Entonces no tiene nada que ver el Campanar de entonces con el de ahora, por una sencilla razón, porque aquí en el patio de casa, en la calle Benifallo, para entrar al portal tenía que atravesar la acequia de Rascaña con unos tablones de un pan más o menos y íbamos así andando como haciendo funambulismo para poder llegar al patio. No tiene nada que ver. Hi havia carboneries, Hi havia carboneries, venien carbó. Perquè entonces no n'hi havia electricitat, era molt poqueta i no hi havia mitjos. A guisar se guisava en carbó. En carbó. Pero hay carnicerías, pero antes de carnicerías, mira, de porcs que mataven i després ho portaven a les carnisseries. Antigament
la gent no vivia en el poble, vivia alrededor del poble, en el Puet, en el Molí l'Horta, el Molí Flares, eren molins i n'hi havia diversos alrededor del molí. Entonces vivia molta gent en l'Horta i venia a comprar al poble. Entonces, per això, aquestes tendes tenien vida perquè no sols era la gent del poble, sinó la de gent dels barrios alrededor del poble, que n'hi havia molts barrios, molta gent, Tot això ha desaparegut, L'Horta era una meravella, L'Horta de Campanar, bueno, con todos los pobres que tenían por ahí, que l'Horta entonces se cuidaba, tenías que estar allà volante, així com n'hi ha tractors i molta maquinària, en antes quasi tot se feia a mà. Se plantava molta verdura perquè així després, ja anys després, el llaurador és comerciant i moltes querilles. Per la manera de Campanar, o sigui, quan s'aplicava Nadal, per Nadal, quan feia fred, se plantaven les querilles. Entonces se plantaven una a una, no se plantaven ara en una maquineta que anaven els xiques i els xiquets, portaven una espècie de paisa i nunca vas ahí y anava uno en un palustre, com igual que llaman en África igual, frente al clot y querilla, yala. Cuando oí hablar a los hombres, noté que la vida era bastante distinta a la nuestra porque ellos se pusieron a trabajar muy jóvenes, en la huerta sobre todo. Después vingué, pero la gent abonaba en lo que tenía. Entonces, anaven molt a la mar y portaven arena. Y esa arena se mezclaba en la terra, a base de llaurança y tal, y era una terra, és una terra molt fina. Entonces, per a les querilles se veien unes collites genials. Quan collien les querilles, era un cultiu continu. A vegades estaves en el camp i tenies set i vivies de la sèquia. Beure aigua de la sèquia, perquè és que... Però venia neta, Però s'ha apanyat, moltes vegades. Ui, claro. A la Malvarrosa anàvem una vegada a l'any i anàvem... I anaven... Quan eren xicotets. I anàvem en carro moltes vegades, Molts duien els pares. Estava ple de sèquies. De fet, per anar de Campanar a València tenies que anar per les sendes al costat de les sèquies. Ja no hi havia carreteres. Se cruzaba para Valencia del pont del Matadero y por una pasarela que está a la banda del nuevo centro. Lo demás no había res. Mi experiencia en la entrevista ha sido buena. Yo creo que un poco nerviosa estaba mucho porque nunca he hecho una entrevista a nadie así a nivel profesional, por decirlo. Y pues estábamos todos muy nerviosos al principio. Como que ensayamos un poco de lo que teníamos que hacer cada uno del equipo y al final salió un poco desastroso porque una cámara se apagó o no sé qué pasó, pero bueno, la entrevista está hecha, yo creo que está bien y me he llevado una buena experiencia. Allí a la partida del Pouet n'hi havia dues. Una és la sèquia de Rascanya, que és la que va baixant i passa per el carrer que s'anomena Rascanya, al poble de Campanar, i després estava la sèquia de Tormos, que era més xicoteta, passava per la part de dalt, ja paral·lela al riu, i després feia braços. I hi havia un dels braços que passava just per davant de ma casa, pel costat lateral de ma casa. I quan jo era xicoteta passava descoberta. Així que les dones eixien a escurar els plats a la sèquia i també alguna vegada a llevar la roba. I a nosaltres, els xiquets, ens agradava saltar d'una banda a l'altra. El molí Flares, està allà dalt. El molí Nou, que també està allà dalt. Jo tinc al camp, ahí al molí Flares, uno que era un molí de farina. El molí Sant Pau, que és ahí on està el dassà dels metges. On està el dassà dels metges ahí, ell era el molí Sant Pau i mos enviava a mi ma mare, això, per 2 quincers d'alxeps per mi horta per un forat. Com que mira, y así el molí La Marquesa, ahí está la calle La Marquesa, y también hay un molí de fer paper, ¿sabes? Que feien unes bales, moltes, portaven la bala de papers, bales que feien en l'arròs, quan segaven l'arròs en la Marchal, feien una màquina feia bales i es portaven ahí per fer paper. El molí farina de blat que dic jo, de molí Flares, era de farina. I allí també hi ha un altre molí que era el molí Llobera, molins de vent.
Digo, tots tenien el seu apodo. Hemos estado hablando con 3 hombres de Campanar, principalmente hemos estado hablando con un hombre de 75 años que nos estuvo hablando sobre la vida de Campanar antiguamente. Ayudaven en lo que podien, de llavaneres o el que siguera, ayudaven perquè era agrícola pobra de molt poc. Les llavaneres eren famoses, les llavaneres de Campanar. Sí. Portaven roba de les senyoretes de Valencià. Quan no hi havia llavaneres, llavaures ni res, les dones, la majoria, anaven a València a replegar la roba tots els divendres o dilluns i la llevaven i després la tornaven a les senyoretes a València. Igual xicotets i majors. Una vegada acabaven de les monges, anaves al col·legi públic, ja no n'hi havia res més. I si volies fer un poc més ja tenies que anar-te'n al centre, a València. L'institut? No, només estava en la plaça 1 i el carrer dels Ports, que diem, i un altre en l'avenida Campanar. N'hi havia un convent de monges, que anaven xiquets ahí al costat de la plaça, estava el convent de monges. És que ahí anaven a escola amb els xiquets, xicotets. Els carrers en el camp, doncs quan jo era xicoteta eren de terra i els varen asfaltar quan tenia més o menys la vostra edat, uns 15, quan vaig anar a viure allí de continu. I nosaltres anàvem caminant per les sendes, jo me'n recordo d'anar a la vostra edat a l'institut i no hi havia manera d'arribar en les sabates netes. Era impossible. Pues mira, acabàvem de sopar i com no teníem tele i se cansaven de la ràdio, pues agarràvem la caireta i se sentàvem en el carrer, però tot el veïnat, tot el carrer, i xerràvem i se reien de nostres coses, no parlàvem mal de ningú i així passàvem i allà a les 12 se n'anàvem a dormir. Això era molt típic també, vindre les porrateres a Campanar. Venien cacau, porrat, carmeles, panfígols... I d'això, com se diu, els torrons... I torrons, i això també venien en les festes antigament. El cacao i almeles i avellanes, tot això que venien. I venien també banquetes, les banquetes aquestes antigues, no sé si ho heu vist vosaltres, que són banquetes que se sentaven dos i se arronsaven. Sí, n'hi ha coques de salxí, que duen armela, manteca de cerdo, sucre, ous, canella, tot això se pasta i se treballa molt i n'hi ha cristines, que és un altre tipus de coca, que és d'ou i armela, i coques fines, que duen anís o cassalla, no sé exactament, un anís i farina i oli. Les dones del poble venien a fer els dolços així al forn, als forns. En quantitats, o sigui, per molta quantitat. Estaven 15 dies treballant ahí perquè se feia molta quantitat, però cada una... Jo crec que la diferència i el que a pesar de que no tingueren res se ho passaven bé i disfrutaven molt, perquè la iaia de la meva companya es contava que ells no tenien diners però sempre estaven fent coses i anaven al camp i feien amics i s'ho passaven molt bé sense tants mitjans com avui. Venia un home en una màquina de cine, un projector de cine, i feia pel·lícules de cine. Montava la pantalla enorme i cobrava una entraeta. Però en el carrer, o sigui, els cines estos d'estiu igual. Vivien al Tigre. Que las personas mayores se acordasen de tantas cosas y los describiesen tan bien como... Y también que, no sé, que Campanar, que hubiese tanto huerto alrededor y que Campanar haya sido capaz de extenderse tanto. Jo crec que sí que ha sigut interessant perquè a mi, per exemple, la teua família sempre intenta contar-te coses de quan eren xicotets. I jo particularment a la meva iaia hi havia vegades que no l'escoltava molt, però al ser així una persona de fora i que tens que prestar atenció m'ha donat que és interessant, sí. I que ells ho senten molt quan parlen, aleshores sí, és molt interessant.
donar-se, i potser s'ho preguntaré a la meva iaia alguna vegada. Ya que la gente prestará más atención a los cuidados y que se siga conservando tal y como está. Que es un barrio muy bueno, sin contaminación, hay muchas zonas donde puedes ir, está muy comunicado, además no está tan lejos del centro, es como un pueblo anexionado a la Valencia, a la nació. La vida era més simple, era més fàcil. Avui en dia, cada vegada en València és una vida més refanetxosa, més difícil, més nerviosa. En canvi, Campanar era un poblet tranquil, xicotet, comunicat però no unit a València, que això era positiu. Ells estan descobrint diferents coses que d'una altra manera no coneixerien i que són molt pràctiques. El plantejament un poc és que a ells no els donem la informació feta, sinó que ells seran com descobridors de la informació social i que per a la matèria de ciències socials és molt interessant. És que ha canviat molt de com vivien ells, han vist moltes transformacions, yo creo. Y era muy diferente a como es ahora, y ahora creo que se ha perdido un poco la chispa de cómo era antes. Yo creo que es importante recordar y mantener la historia del pasado, porque sin el pasado no estaría el presente, es decir, que el presente lo entendemos por todo lo que ha pasado antes. Entonces es vital entender el pasado para como entender lo que vivimos ahora y por qué se vive ahora así y no de otra manera.